L'equip de govern de l'Ajuntament proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges durant els propers 4 anys. Després de 6 anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat el gener de 2015 i actualment està en funcions. D'altra banda, el govern municipal vol col·locar a la plaça Vella una distinció en forma de placa o monument pel 4 de 10 de Minyons. En parlem de seguida, serà després del sumari. Es presenta la xarxa d'Economia Social i Solidària a Terrassa. La XES aglutina 150 empreses, cooperatives, organitzacions i col·lectius d'economia social i solidària de diversos sectors de tot Catalunya. El Club Natació Terrassa derrota el Navarra per 5 a 7. El conjunt de Didac Covacho va sumar la tercera victòria consecutiva abans de rebre l'Atlètic Barceloneta, el líder de la Lliga. Fernando León de Aranoa ha fet una classe magistral als alumnes de l'ESCAC. Fa 2 mesos va presentar Un dia perfecto, però ja treballa en un guió i en un documental sobre Podemos. L'equip de govern proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges. Així ho ha decidit la Junta de Portaveus prèvia al ple municipal ordinari d'aquest dijous. Un altre dels temes proposats pel govern és col·locar una distinció pel 4 de 10 de Minyons a la plaça Vella. L'equip de govern proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges durant els propers 4 anys. Així ho ha comunicat el portaveu socialista Alfredo Vega a la resta de grups en la Junta de Portaveus d'aquest dilluns. Després de 6 anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat el gener de 2015 i actualment està en funcions. Amb tot, el passat mes de juliol, ella va manifestar que seria convenient un relleu. Un altre dels temes proposats pel govern en aquesta reunió és col·locar una distinció en forma de placa o monument pel 4 de 10 de Minyons el passat diumenge a la plaça Vella. D'aquesta manera es vol deixar constància de la fita històrica aconseguida per la colla en la celebració de la seva diada. Com és habitual, la Junta de Portaveus ha estat el marc per presentar els temes que es tractaran en el ple de dijous, una sessió que començarà amb un minut de silenci pels atemptats de París i que recuperarà la lectura del comunicat contra la violència de gènere mentre no s'elabori el protocol. De l'ordre del dia destaca una transferència de crèdit d'1,5 milions d'euros per pagar, principalment, el 25% de la paga extra dels treballadors municipals pendent del Nadal de 2012. Els diners també es destinaran a Ecoequip, Serveis Socials i Cultura. En l'àmbit econòmic, un altre punt a aprovar ha de servir per dedicar 3,5 milions d'euros de romanent de 2014 per amortitzar el deute de l'Ajuntament. Al ple de dijous hi haurà 2 intervencions de participació ciutadana. D'una banda, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa reivindicarà la construcció dels instituts pendents a Can Roca i les Aimerigues. De l'altra, la Casa Argentina Martín Fierro exposarà la problemàtica de l'habitatge. I pel que fa a les propostes de resolució, els diferents grups n'han presentat 21. El volum és tal que el govern preveu una situació de col·lapse al ple. Per aquest motiu, ha demanat als portaveus que en retirin una part per responsabilitat i per desbloquejar la sessió. Si no és així, l'alcalde podria fer ús de l'article 63 del Reglament Orgànic Municipal que li permet finalitzar el ple a les 12 de la nit i posposar el debat pendent a la següent sessió ordinària. No deixem la informació d'àmbit polític o municipal. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha rebut una delegació d'alcaldes del Perú. En la comitiva hi havia representants de la Universitat Continental de Huancabo i les principals cambres de comerç d'aquesta regió del país sud-americà. La delegació ha visitat l'Ajuntament aquest dilluns, la Cambra de Comerç Orbital 40 i el Parc Audiovisual de Catalunya. Aquí hem pogut veure de prop les experiències de polítiques que incideixen en el desenvolupament econòmic i empresarial. Samper ha rebut la delegació peruana a la sala d'actes del quadrant Punt Zero, on ha fet una radiografia de la ciutat en matèria de promoció econòmica i ha convidat els assistents a establir acords de cooperació entre les dues administracions. Aquesta és la quarta vegada que una delegació del Perú visita la nostra ciutat de la mà de la Unió Cultural de Terrassa. Una vintena d'entitats s'han unit en el que s'ha batejat com a Xarxa d'Economia Social i Solidària a Terrassa, la XES.
Es tracta d'una entitat que aplega 150 empreses, cooperatives, organitzacions i col·lectius d'economia social i solidària de diversos sectors d'arreu de Catalunya. Es presenta a l'Ateneu Terrassenc el node local de la xarxa d'economia solidària, la XES, una entitat que aglutina 150 empreses, cooperatives, organitzacions i col·lectius d'economia social i solidària de diversos sectors de tot Catalunya. La XES va néixer fa més de 10 anys i articula un moviment que defensa que l'economia ha d'estar al servei de les persones i de la comunitat. A Terrassa s'han aixoplugat a la xarxa una vintena d'entitats, algunes de més conegudes com Alternativa 3, Som Energia, Pam a Pam o la Banca Ètica Fiare, que s'alternen amb d'altres col·lectius dedicats al món del tèxtil, a l'ensenyament o a l'assessorament tecnològic, o la mateixa Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, que dona suport a la resta d'entitats. La idea de tenir aquesta representació permanent aquí, per entendre'ns què és, és a dir, d'una banda, que les entitats puguin cooperar entre elles i d'aquesta intercooperació això estableixi un major impacte de cara a la ciutat. O sigui, que la gent sàpiga que aquí, doncs, és un espai on es promou aquest tipus d'organitzacions, aquest tipus d'economia. Aquí posarem una cara i, a més, volem que aquesta cara representi d'alguna manera totes aquestes entitats. O sigui que aquí puguem informar de tota l'activitat que fan les entitats de cara a la ciutat. O sigui que sigui un espai on es dissemini i es divulgui l'activitat que fan totes les entitats que estan adherides i, en general, l'economia social i solidària. La xarxa d'economia solidària és un conjunt de persones, empreses i entitats que fan del treball cooperatiu la llavor per una nova economia més democràtica, justa i sostenible. El nucli local de la XES és a l'Ateneu, on hi haurà un punt d'informació i assessorament sobre les entitats associades, de les seves activitats i la forma de participar-hi. D'un temps ençà, les autoritats sanitàries adverteixen de la pèrdua d'efectivitat que pot suposar l'ús dels antibiòtics en la medicina. Els especialistes avisen que el seu abús pot comportar una major resistència microbiana. Davant de tot plegat, Mutua Terrassa ha reflexionat com guanyar aquesta lluita a través d'un nou programa, el PROA. Entre un 30 i un 50% dels tractaments amb antibiòtics que es fan als hospitals són inadequats. Aquesta xifra convida a la reflexió i l'anàlisi que l'Hospital Universitari Mutua Terrassa ha fet entre els seus professionals en una jornada informativa. Utilitzar correctament els antibiòtics és un dels reptes que la Unió Europea ha d'afrontar en el futur més immediat. La proliferació de fàrmacs i la seva administració continuada també ha fet que la resistència dels microbis hagi augmentat. És una cursa continuada. Una carrera que en algun moment algú pensava que es podia guanyar, però la realitat és tossuda i ha dit que segurament aquesta carrera no es pot guanyar, la innovació terapèutica no pot guanyar a la resistència microbiana. I sembla que durant aquests últims anys hi ha hagut un període de reflexió amb el qual la comunitat científica ha intentat ralentitzar una mica aquesta carrera i tornar a reflexionar sobre cap a on anem i què és el que s'està fent o què és el que podem fer. Per aturar aquesta cursa entre antibiòtics i la resistència microbiana, molts centres de salut, com és el cas de Mutua, ja han engegat un programa anomenat PROA i que consisteix en optimitzar l'ús d'antimicrobians. Això té diversos beneficis, com allargar la vida dels antibiòtics i reduir els efectes secundaris. El programa PROA assenyala com un problema la seguretat que donen els antibiòtics, que fa que de vegades s'acabin duent a terme tractaments redundants. I us parlem ara d'una pedalada familiar i reivindicativa que tenia lloc aquest passat diumenge per reclamar l'adequació de la carretera de Matadepera i la de Castellà a l'ús urbà de la bicicleta. Bici Terrassa Club organitzava la sortida d'unes 2 hores de durada amb un trajecte recomanat a partir dels 8 anys d'edat. La pedalada sortia de la plaça de la bicicleta de Terrassa i discorria per les zones on es reclama que la Diputació de Barcelona actuï. A banda de l'associació Bici Terrassa Club, Biter, la pedalada popular també era organitzada amb el suport del Club Egara i la Unió Excursionista de Matadepera. Els convocants de la pedalada consideren que, en el cas concret de la carretera de Castellà, s'hauria d'adequar perquè el carril bus sigui autoritzat també a les bicicletes i que hi hagi un carril limitat a 30 km per hora perquè la circulació es produeixi de forma segura. I aquesta setmana han començat les obres sota el pont del Passeig, al Parc de Vallparadís,
per reparar un col·lector avariat que afecta el paviment i comporta risc per al trànsit de les persones. Segurament els treballs comportaran també el tall total del pas per aquest punt de vehicles i vianants, tot i que les feines d'aquest dilluns han començat per un lateral del paviment, la qual cosa encara permet la circulació per la zona. Els serveis municipals han detectat una avaria que ha acabat afectant el paviment i la seguretat dels vianants. El col·lector baixa pel talús oest des de la zona de l'Hospital Mutu a Terrassa i presenta una esquerda prop del punt d'unió amb el col·lector principal del parc, sota el pont del passeig. Les feines d'aquesta setmana permetran determinar l'abast dels danys que han de fer decidir si en els pròxims dies es talla totalment la zona afectada. Tot i això, s'han senyalitzat recorreguts alternatius pels camins laterals del parc que permetran el flux normal de vianants mentre durin les obres. Després de reparar l'avaria del col·lector, s'arranjarà l'esvoranc que s'ha produït i l'esquerda que hi ha prop del col·lector principal. Obrim els esports parlant de waterpolo de la categoria masculina Divisió d'Honor. Després de la tercera victòria del Club Natació Terrassa, que dissabte va superar per 5-7 el waterpolo Navarra, avui torna a jugar. Torna a jugar el Natació Terrassa. L'equip de Dica Covacho és cinquè a la classificació amb 19 punts, dos menys que el tercer, el Real Canoe. Com dèiem, avui, però en partit avançat corresponent a l'onzena jornada, l'última de la primera volta, el Club Natació Terrassa tindrà un partit molt més exigent a l'àrea olímpica davant el líder, l'Atlètic Barceloneta. El partit començarà a 9:15 del vespre. El conjunt de Xus Martín ve de golejar el Club Natació Barcelona per un contundent 18-6 i ha ampliat el seu lideratge després de l'ensopegada del Club Natació Sabadell a la piscina del Mataró. D'honor femenina de waterpolo, perillosa patinada del Club Natació Terrassa contra el Dos Hermanes, un rival directe en la lluita per la permanència. El conjunt agarenc va caure a l'àrea olímpica pel resultat de 8-10. El Club Natació Terrassa es complica la permanència a la divisió d'honor femenina de waterpolo després de perdre aquest dissabte amb el Dos Hermanes de Sevilla, un rival directe per 8-10. Les andaluses, liderades per una gran Lorena Miranda, autora de 5 gols, sumen 6 punts per només 4 de les agarenques. El partit ha estat molt equilibrat, com ja s'esperava, però sempre amb el Natació duent la iniciativa en el marcador. Gemma Gutés i Cristina Cantero han marcat en el primer quart, però la resposta visitant ha arribat de la mà de Sara Huden i d'un penal transformat per Miranda. Gutés i Cantero han portat el pes ofensiu del seu equip i han tornat a veure porteria, però el Dos Hermanes ha equilibrat de nou el partit mitjançant Sara Carmona i Miranda. Amb el 4-4 s'ha arribat al descans. La igualtat ha continuat a la represa, però aquest cop ha estat el conjunt andalús qui ha portat el ritme del partit. Tot i el gol d'Eugeni Pigat, que empatava el partit a 8, el Dos Hermanes ha demostrat arribar més sencer físicament i amb les idees més clares en atac en el tram final. Brigitte Sousa i un gran gol de Miranda han col·locat el 8-10 definitiu. Ens hem trobat davant un equip molt ben, molt ordenat, sabem molt bé el que havia d'aprofitar amb una gran Lorena que ha fet que els ha portat el pes del partit, ha fet gols de totes les posicions i res, toca felicitar el Dos Hermanes pel gran partit que feia i mirar-nos a nosaltres. Tot l'encert que han tingut elles en atac, han sigut llançaments que la seva portera ha parat quan a nosaltres ens tocava xutar o que enviàvem el pal o fora. Si no tenim aquest encert és molt difícil arribar al final del partit puguem lluitar. Dissabte, nova revàlida per a l'equip de Xavi Pérez, que visita un altre rival directe, el Saragossa. I ara a futbol, l'actuació de Carles Güell davant el Júpiter amb dos gols que van ser claus en la victòria del Terrassa Futbol Club no ha passat desapercebuda per a Toni Almendros, seleccionador català amateur. El migcampista és un dels tres jugadors del Terrassa convocats per a la propera concentració del combinat català de cara a seguir preparant la primera fase del campionat de la Copa de les Regions UEFA. Els altres dos seleccionats del Terrassa són el també migcampista Adri Gimeno i el defensa Javi González. La selecció catalana amateur de futbol es concentrarà demà dimecres al CAR de Sant Cugat, on disputarà un partit amistós amb l'Hospitalet, equip de la segona divisió B, a partir de les 6 de la tarda.
serà l'últim partit d'entrenament abans que Almendros doni la llista definitiva dels jugadors que viatjaran a Múrcia la primera setmana de desembre. En aquesta primera fase de la Copa de les Regions UEFA, Catalunya s'enfrontarà a Castella-La Manxa i Múrcia. El campió de grup es classificarà directament per a la fase final, que jugarà a finals de març de l'any vinent. Més futbol. A la primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 encaixava una derrota injusta al camp del Viladecans. El filial del Terrassa va perdre 1-0 en un penal injust en el segon temps. L'equip agarenc és sisè a la classificació, però només el separa un punt del líder, l'Igualada. El Terrassa 1906 va sumar diumenge la tercera derrota a la Lliga en caure per la mínima 1-0 al camp del Viladecans. Els de José Luis Duque no van fer un bon partit, però tampoc van mereixer perdre. Les lesions i un penal injust van acabar condemnant els agarencs. El partit ja va començar amb polèmica perquè l'àrbitre no va autoritzar cap de les dues equipacions del Terrassa 1906 per possible coincidència amb l'equip del Baix Llobregat. Els de Duque, doncs, van haver de jugar amb la segona samarreta de l'equip local. Durant la primera meitat, pràcticament no es va generar perill i les úniques ocasions a totes dues porteries van ser a pilota aturada, arribant-se al descans amb empat a zero. En el segon temps, Néstor va substituir Claudi, lesionat, però no va ser l'únic en les files agarenques, ja que també van haver de sortir del terreny de joc Corbi i Serra per problemes musculars. A partir de llavors, el Viladecans va començar a dominar territorialment i Ivan primer i Fran, amb un cop de cap que van a fora, van poder avançar el seu equip. L'únic gol va arribar en el minut 77, en una acció en la qual l'àrbitre va assenyalar un penal inexistent de Lolo per una entrada a un jugador del Viladecans. Borja va transformar la pena màxima. Mi equipo ha estado bien hasta las lesiones. Creo que era un partido de 0-0 porque ningún equipo hemos creado situaciones para llevarnos el partido. Yo creo que lo más justo hubiera sido un empate. Y ellos, pues bueno, se han encontrado con demasiadas infortunas lesiones nuestras. El árbitro... Un penalti que, bueno, que solo ha visto él porque ni siquiera se cae el jugador. Y bueno, y al final, pues bueno, cuando ya te pones 1-0, vienen otra serie de lesiones que nos han hecho imposible el poder reaccionar. La derrota fa baixar el Terrassa fins a la sisena posició. Tot i això, té 21 punts, un menys que el líder, l'Igualada. I és que la competència al grup segon de la primera catalana és màxima i només 5 punts separen el primer del 13è classificat. Dissabte els agarencs reben el Vistalegre. I a la segona catalana, el balanç dels equips agarencs és d'una victòria, un empat i una derrota. El Camparellada, que jugava a casa, va treure un valuós punt contra el líder, el Vic Riu primer, amb qui va empatar a un gol. Els altres dos equips locals, Sant Lorenzo i Sant Cristòbal, s'enfrontaven en el segon derbi de la temporada, aquest cop al Municipal de Sant Llorenç. Els parroquials es van avançar als 5 minuts amb un gol de Cabrera i van jugar amb superioritat des del minut 39 per l'expulsió directa d'Uri. Però l'equip d'Antonio Jesús Rueda, Betis, es va saber sobreposar les adversitats i, liderat per Carlos Rosa, va capgirar el marcador a la segona meitat. El davanter va empatar els dos minuts de la represa. Cabrera va tenir a les seves botes l'opció de posar de nou el Sant Cristòbal per davant, però el seu xut es va estavellar al travesser. En el minut 58, una falta magistralment llançada per Carlos Rosa va situar el definitiu 2-1. Els de Quique Castro ho van intentar fins al final, però no van estar encertats de cara a porteria. Al final del partit, valoracions ben contraposades per a un i altre tècnic. La verdad que muy contento porque estos tres puntos eran vitales y yo creo que la actitud de la segunda parte era lo que necesitaba el equipo. Nos faltaba la chispa de tener la intensidad que ha tenido el equipo en la segunda parte y lo que está claro que un equipo sin intensidad no es nada y nosotros la primera parte... No hemos merecido nada y la segunda parte el equipo ha sabido reaccionar dando intensidad al partido. No entiendo. La primera parte, pues bueno, hemos estado bastante correctos, nos hemos encontrado ese contraataque que nos hemos puesto por delante y luego, pues bueno, el aire era difícil jugar y bueno, hemos aguantado bien sin pasar ningún apuro. Y bueno, el partido se nos había puesto muy de cara, uno más, el aire a favor y por delante del marcador, pero bueno, pues... La actitud ha sido mala, sin tensión ninguna, nos han ganado todas las segundas jugadas, prácticamente con dos delanteros para cuatro defensas, no ganaban cada acción y bueno, sí, es muy difícil. Classe magistral del director de cinema Fernando León de Aranó als alumnes de l'ESCAC.
Ara fa dos mesos que va presentar la seva darrera pel·lícula, però ja treballa en el guió de La propera, una nova aproximació al narcotraficant colombià Escobar i també en un documental sobre la formació política Podemos. Los lunes al sol és segurament la seva pel·lícula més coneguda, però va ser Barrio la que el va situar en el mapa cinematogràfic nacional. Després va arribar Princeses i Amador, però aquest dilluns Fernando León de Arano ha vingut a Terrassa per parlar de la seva darrera producció, Un dia perfecto. Després de la projecció, el director madrileny ha fet una classe magistral als alumnes de direcció i muntatge de l'ESCAC. Hay mucha gente que ha salido además de esta escuela, ¿no? Y está haciendo películas y yo mi experiencia personal también es esa, ¿no? Yo estudié en la Complutense hace muchos años, pero casi toda la gente que estábamos allí y que queríamos dirigir o contar historias, muchos de mis colegas de aquella época están rodando también, ¿no? O sea que yo creo que al final es también una cuestión de, pues de empeño, ¿no? Y de tesón y de... Si lo tienes muy claro, yo creo que es un poco un veneno, ¿no? Así que lo acabas haciendo. Amb ells ha compartit anècdotes del rodatge, però també ha recuperat alguns aspectes de la pel·lícula que havia deixat més oblidats. O sea, lo que tiene que ver con el oficio de hacer una película se aprende en la escuela, se aprende haciendo películas, pero a mí me interesa mucho cuando llevan la conversación pues a terrenos eso, un poco más conceptuales, donde se está hablando de pues un poco de la asociación, de lo que quieres contar y el tipo de luz que has elegido, ¿no? O sea, cuando vas un poco más a lo que quieres representar a través de la historia, ¿no? Ha habido mucho de eso y yo creo que es un terreno muy interesante, muy importante para hacer películas también. Fernando León de Aranoa pertany al grup de creadors anomenats Compromesos, una etiqueta de la que defuig. Assegura que es tracta simplement de mirar al teu voltant per saber el que hi passa. Creo que para hacer historias tienes que tener mucha curiosidad por las cosas y intentar, en la medida de lo posible, pues vivirlas y asomarte a otras realidades que no son las tuyas y eso te va a ayudar a escribir, yo creo, mejor y te va a ayudar a... O sea, que al final es... Y algunas van llegando a las películas, a los documentales, otras no, ¿no? Pero no lo sé. Luego, yo creo que siempre hay una motivación, o sea, que siempre tiene que haber algo también de curiosidad por tu parte, ¿no? De interés, algo más allá de que en algún caso eso pueda ayudar o servir a alguien, ¿no? Ara fa dos mesos que va presentar la seva darrera pel·lícula, però ja treballa en el guió de La propera, una nova aproximació al narco colombià Escobar i també en un documental sobre Podemos. Seguim parlant del setè art, perquè el cinema Catalunya del carrer de Sant Pere ha acollit aquest dilluns la projecció del film La bicicleta verde, dirigida per Haifa Al-Mansur. Es tracta d'una producció de l'Aràbia Saudita que en forma de drama aborda el tema de les nenes i les violències masclistes. Forma part del cinefòrum Les Dones, organitzat pel Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament. El cinefòrum Les Dones s'endinsa en l'univers cinematogràfic per trobar pel·lícules de temàtica molt diversa, però totes amb un objectiu comú, la promoció de la igualtat de gènere. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha estat l'encarregada de fer la presentació d'aquesta sessió del cinefòrum. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les nostres instal·lacions, a les de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Avui dimarts els hi ha tocat el torn als alumnes de cinquè de primària de l'escola Salvador Vinyals, els quals han pogut conèixer com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita escolar, tanquem l'informatiu. Gràcies, bona tarda.